Avui prepararem pastís de formatge. A continuació, els ingredients. El primer que farem serà posar el forn en marxa. 200 graus a dalt i a baix. Comencem amb els ingredients? Barrejarem els ous amb el sucre de llustre. Nosaltres ho fem amb el robot, però si no teniu, ho fareu igual de bé amb la batedora de mà. Quan estigui ben barrejat, afegirem el formatge en crema i el rulo de cabra també. El rulo el podeu esmicolar amb els dits o tallar-ho a dauets. Tornarem a donar-li canya fins que quedi una textura molt llisa i sense grumolls. Afegirem la farina i deixarem que això doni unes quantes voltes més. Us recordo que podeu subscriure-us al nostre canal i tocar la campaneta per rebre notificacions. Per últim, afegirem la nata líquida. Tornarem a remenar fins que veiem que tots els ingredients estan ben integrats. Voltes, voltes, voltes! Volem una textura molt cremosa, així que barregeu bé, no tingueu pressa. Ja tenim la barreja a punt. Ara tocarà escollir el motlle i folrar-ho amb paper de forn. Us aconsellem que utilitzeu un motlle de 20 centímetres de diàmetre. Amb aquest surt un gruix espectacular. Si mulleu el paper amb una mica d'aigua, costarà menys que agafi la forma del motlle. Abocarem tot a dintre, ho aplanarem una mica i ho ficarem al forn uns 40 minuts. Passats uns 20 minuts, posarem una safata de forn a la part de dalt per frenar la intensitat de calor que rep el pastís per la part de sobre. Finalitzat el temps de forn, ens disposarem a veure com ha quedat. Què et semblarà aquesta cançó, Mireia? Ui, potser s'ha torrat massa? Bé, tranquis, el Jordi ho solucionarà. Veieu com es mou? Aquesta textura és la que volem. Ho deixarem a dintre del forn reposant uns 15 minuts amb la porta mig oberta. Passat aquest temps, treurem el pastís a fora i el deixarem reposar fins que es posi a temperatura ambient. I em perdonaràs, tu que cuides cada nota del compàs, que camines sense por pel pentagrama i que fas que tots... Ara ve el moment de desemmotllar. Heu de saber que el Jordi ha fet aquest pastís fins a 3 vegades. Fins que no ha trobat la textura i el gust que ell volia, no ha parat. Què et semblarà aquesta cançó, Mireia? Desemmotllar aquest pastís no és fàcil. Donat que la textura és cremosa, l'hem de manipular amb molt de carinyo. Si ho feu com el Jordi, mireu de fer la mínima pressió per tal de no aixafar el pastís.
Ei, ja us he dit que ho solucionaria. Ficarem el pastís a la nevera tapat amb paper film i el deixarem un mínim de 5 hores. I si podeu aguantar, millor tota la nit. I em he repetit i em perdonaràs, tu que cuides cada nota. Agafarem les maduixes i les tallarem com ens agradi més. Sense por pel pentagrama i que fas que tots vulguem formar part de la teva sinfonia. Les posarem per sobre del pastís i ho pintarem amb un almívar fet amb 10 grams de sucre i 10 mil·lilitres d'aigua. Doncs ja ho tenim. Nosaltres hem volgut decorar amb maduixes, però tot sol és un èxit assegurat. Aquest pastís de formatge té gust a formatge de veritat. Mireu, mireu quin goig. Salut i bon menjar!